Res és el que sembla. Regals dolços de poca pasta, corbates lluents d'acer, films cosits en una Singer i clavegueres de xocolata als carrers. Naus que desperten albades, xinesos que apaguen el llum, corruptes venedors de fum i dones lliures, creu clavades, amic meu. Res és el que sembla. Portes que no tenen pany, mars tèrbols de car consumida, reixes fora de mida i mandataris vivint dels enganys. Llaçades en groc que ofenen, acudits que el còmic fan tremolar, contraban d'urnes per votar i lletres de cançons que cremen. I és que res és el que sembla. Esquerrers que escriuen amb la dreta, dretans pentinats amb la ratlla al mig, magistrats volent empresonar un desig i la llibertat, ai... La llibertat cada cop més estreta. I és que res és el que sembla.